Hola amigues, com esteu? Espero que us agradés el tutorial de la setmana passada i que si l'heu fet us quedés xulíssim. Aquesta vegada continuarem amb les coses faciletes, perquè veig que és el que us agrada més. I com que moltes m'heu demanat que volíeu fer això, monedarets senzillets, és el que farem ara, d'acord? A partir d'aquí el podeu complicar el que vulgueu, jo us faig el més bàsic. Només cal que sapigueu com posar una cremallera que us ho ensenyaré. I a partir d'aquí feu les complicacions que vulgueu. Vinga, comencem! Necessitarem una cremallera, un tros de veta i 2 trossos de roba de 12 per 15. Veieu? 2. Com que la cremallera va al mig, ara passarem l'overlock en aquesta part d'aquí dels nostres rectangles. Començarem per canviar la pata de cremallera. Començaré per obrir la cremallera i col·locar la roba just a l'arrans on comença la cremallera. Cosim amb cuidado tot el costat d'aquesta peça. Veieu com ha quedat? Ara farem exactament el mateix a l'altre costat. Jo ara em subjectaré amb una agulla al lloc on acaba i començaré per l'altre costat, perquè la pata té costat. Llavors, en aquesta ocasió, començo pel final. Veieu? Ara ja hem cosit la cremallera. El que farem és cosir un repunt en cada costat de la cremallera per subjectar-ho millor. Com ara ja hem acabat de cosir la cremallera, el que faré serà canviar una altra vegada la pata per la normal. La següent cosa que farem serà cosir això, que és la tira que ens ajuda per subjectar la cremallera, just al final de la cremallera, tocant aquí. Veieu? Fixeu-vos bé que ho he posat just al final, no al principi on està el carro, sinó al final. Com ara ja ho tenim tot ben subjecte, ja podem tallar l'excés de cremallera. Us volia ensenyar també que existeix la cremallera contínua. En aquest cas em poso una més una perquè en fem una, però si en féssim moltes aniríem posant moltes peces una al darrere l'altra i en acabat col·locaríem tots els carros. No us oblideu d'obrir una miqueta la cremallera i ara el que farem serà cosir tot el voltant i overlocar.
Veieu? Ja he cosit tot al voltant. Ara el que farem serà passar l'overlock. Ara, que ja tenim l'overlock passada, pel forat de la cremallera ho girarem ajudant-nos del truc de les pinces per fer bé les cantonadetes, traurem els dos costats i ho posarem bé i ho planxarem. Veieu? Ja tenim fet el nostre monedret. Mireu que xulo! Les que sabeu una miqueta més podeu posar-hi 2 cremalleres. Veieu? Seria qüestió de posar-hi 3 peces llavors, una que és aquesta gran i una altra més petita, que és la que serveix per la petitona. Doneu-nos like i subscriviu-vos al nostre canal i no us oblideu d'etiquetar-nos perquè el sorteig que tenim actiu consisteix en que ens etiqueteu i ens seguiu quan feu una de les nostres creacions.